que porta diverses victòries consecutives i que, per tant, bé, estan en un moment de forma immillorable. Doncs ara fem una parèntesi en aquest repàs de la jornada perquè podem tenir nosaltres el Ferran Tomén, ell és el president de l'equip de beisbol de Manresa i, per tant, el volem saludar per conèixer els detalls d'aquest torneig de la Catalunya Baseball Week 2026. Hola, Ferran. Bona tarda. Ferran, gràcies per ser aquí a l'Esport i Punt amb nosaltres. Primer de tot, explica'ns una mica com surt l'oportunitat d'organitzar aquest torneig aquí a Manresa. Bueno, la Federació Catalana ja porta molts anys fent aquest torneig i com cada any van augmentant el grup d'equips de tot el món, perquè venen equips d'Austràlia, venen equips dels Estats Units, d'Aràbia Saudita, de Japó, li faltaven camps. I ens van demanar que si volíem ser nosaltres subsede de la categoria sub-15 per jugar a Manresa, i vam dir, pues sí. Molt bé. Sí. Vindran equips com Venen un equip de Canadà, d'Holanda, d'Alemanya, d'Àustria... I el Regne Unit. I el Regne Unit, exactament. I després una selecció catalana de la categoria central que està formada per jugadors d'aquí dels Dracs de Manresa, per jugadors dels Panteres del Vallès i per jugadors també del Baix Llobregat. Molt bé, doncs hi ha aquesta selecció central que tindrà jugadors del Manresa. Entenc que fa il·lusió tant pels jugadors d'això, 14-15 anys participar-hi, com a club que poder organitzar, formar part d'aquest torneig. Sí, perquè a part de que tenim aquí convocats a 5 o 6 jugadors nostres, després tenim jugadors de les categories inferiors del sub-12 que també estan convocats, però ells jugaran a Barcelona, a Viladecans, no jugaran aquí, i les noies, tant sub-13 com sub-15, també jugaran a fora de Manresa, també amb la selecció catalana que les han convocat. Molt bé, doncs ens n'alegrem que també hi hagin hagut convocatòries dels Dracs de Manresa en diferents categories. No sé si heu preparat alguna cosa especial coincident amb el torneig, alguna cosa que haguem de saber de tema logístic. Bueno, del tema logístic, amb l'ajuda de l'Ajuntament ens ficaran unes grades supletòries. Després el nostre director esportiu, el Carles Fernández, ha convidat a tota una sèrie d'escoles que durant dijous i divendres passaven pel camp, i en aquest moment tenim uns 150-200 nens que passaran a veure els partits del dijous i el divendres. Déu-n'hi-do, perquè això s'allargarà 4 dies. Aquí hem mencionat 4 equips, però hi haurà molts partits, entenc. Jugarem, si no em vaig errat, 5 partits diaris. Començarem a les 9:30 i acabarem l'últim partit, em sembla que és a les 4:30, 5, acabarà a les 7 de la tarda, aquí a Manresa. Molt bé, doncs per anar acabant, com està anant la temporada als Dracs de Manresa? Com esteu com a entitat? Vam començar la setmana passada amb les categories inferiors. Vam tindre una victòria i una derrota, però vam començar bé perquè l'equip petitet, el que són els sub-12, és un equip molt nou i es van enfrontar amb un equip històric que és el Sant Boi i van fer un bon paper i després el sub-16 van guanyar. Molt bé. Digues. Les categories superiors tenien que jugar aquest cap de setmana, però es va suspendre per les pluges. Molt bé. S'hi va sumant gent en aquestes categories de base dels Dracs de Manresa? Sí, hem tingut com 6 o 7 altes, des de nens de 6-7 anys fins nens de 15-16 anys. Sí, hem tingut una sèrie d'altes. Des de principi d'any fins ara hem tingut unes altes. Molt bé. Doncs, Ferran, que vagi molt bé aquest torneig. Intentarem acostar-nos fins al Congost i, a banda, que vagi molt bé aquesta temporada i seguirem els passos de l'equip. Esteu convidats, qualsevol dia dels 4 dies estarem aquí al camp des de les 9 del matí, que ja tindrem el camp obert
per als equips que ja estaran escalfant, pues, esteu convidats a vindre i Molt bé. res, Doncs a disfrutar del nostre esport, que és el béisbol. ens hi passarem. Moltes gràcies, Ferran. Gràcies a vosaltres.